L'afició a la meteorologia a Catalunya és ja molt dilatada i és ben evident. Hola, què tal? Moltes persones, quan ens veieu per la tele, doncs feu que la família calli per sentir el que diu l'home o la dona del temps. Som com de la família. Però els propers dies potser tindrem alguna enemistat. Bàsicament perquè parlarem de ruixats, arriben dissabte a la tarda, i bàsicament perquè arribaran en dies en els que molta gent estarà de festa perquè arriba el pont de maig. Igualment, cal que plogui, i si és en moments en els quals doncs, tenim festa, doncs, la meteorologia no en té ni de fronteres ni d'horaris. Benvinguda sigui aquesta pluja. S'ha de dir que, de moment, demà, de pluges en tindrem poques. Demà a la tarda, alguna gotellada cap al Ripollès, bàsicament. De fet, a hores d'ara encara cauen alguns ruixats aquí, a l'interior de Girona. I demà el que hem de destacar, bàsicament, a banda d'aquest cel que tindrà pocs núvols, o alguns de prims i prou, també alguns de més baixos al matí, a les Terres de l'Ebre, doncs destacar demà la temperatura elevada del mes de juny, al voltant de Sant Joan, més aviat seria la temperatura més normal que tindrem demà, i és que arribarem fins als 32 graus, per exemple, a Lleida, 30 graus també en d'altres contrades del Segre, i moltes temperatures demà entre 25 i 30 graus, mireu a Olot, 28 demà a la tarda. Només arran de mar, com hem explicat aquest migdia, doncs quedarà aquesta temperatura una mica més frenada, bàsicament perquè el vent continuarà sent de xaloc i per tant refrescarà a primera línia de la platja. Refrescar no vol dir que hagi de fer fred. Aquest vent de xaloc una mica més de migjorn o de garbí, més reforçat durant la tarda a la Costa Brava, i també marinada, aquest vent bastant insistent que tindrem demà a la tarda i demà a la nit a les comarques de Ponent. Però ja diem, demà sense pluja i aquesta temperatura molt més alta del que és habitual. I ja punxem en el cap de setmana, per tant, en el pont en si, per la majoria de la població, i és quan arriben els canvis. Dissabte, pel que fa a la temperatura, no. Continuarà fent calor, la mateixa que demà. Però dissabte a la tarda, molts ruixats s'entraran per Ponent i després, durant la tarda i vespre, afectaran les comarques de més a l'est, per tant, cap a Girona i Barcelona. Acabarà plovent el dissabte al vespre a tot arreu. I diumenge serà cap al nord del país, a Girona i Barcelona, on tindrem algun ruixat. Diumenge començarà a baixar la temperatura. Però també ha de quedar clar que a Ponent i al sud la pluja serà molt escassa.